Els alumnes de quart d'ESO de l'Institut La Garrotxa que vulguin aprendre a crear robots mecànics de nova generació ho podran fer a partir del curs que ve. Aquest centre s'acull a un projecte innovador que incentiva la creativitat en la vessant tecnològica dels estudiants. La idea principal, la idea primitiva, va sortir de la Universitat de Malmö, Suècia, que es veu que allà els hi va donar molt bon resultat el tema d'incentivar la robòtica d'aquesta manera, i la robòtica i les tecnologies, no és ben bé robòtica, sinó també tecnologia electrònica, tecnologia informàtica, doncs a l'aula perquè la gent agafés una afició. O sigui, tot es tracta de motivar la gent perquè faci la tecnologia. En tres fases, entre l'octubre i el febrer, els alumnes passen per un procés d'aprenentatge teòric i pràctic, que al final hauran de posar a prova i exposar en una trobada de tots els centres participants. Té diverses fases. La primera fase consisteix en que els alumnes fan un aprenentatge guiat. És a dir, que nosaltres els ensenyem com funcionen les plaques aquestes, fem una sèrie d'exercicis guiats, i això amb l'objectiu que després, un cop ja hagin après això, desenvolupin la seva creativitat i muntin ells un projecte. Llavors aquest projecte ells el aniran a exposar en una fira que ja es farà el mes de febrer, on s'exposaran tots els projectes dels alumnes i dels professors que estem dintre d'aquest programa. Tot com a part d'un projecte pioner a l'Estat espanyol, del qual ja es van beneficiar alumnes de la demarcació de Barcelona l'any passat i que ara entra a la Garrotxa i les comarques de Girona. Amb aquesta ampliació, aquest programa arribarà a un total de 2.500 estudiants i 103 instituts catalans. De tots aquests, 300 alumnes i 13 centres de la demarcació de Girona seran els que s'acolliran al projecte.